temes que volíem posar avui sobre la taula, perquè avui, 30 de novembre, és el Dia Internacional de la Lluita contra els Trastorns de la Conducta Alimentària. Volem conèixer quins són, com es detecten, quin és el camí que hem de començar a emprendre un cop hem trobat aquesta detecció. Per això hem demanat l'ajuda de l'Ester del Valle Reif, psicoterapeuta especialista en el tractament, informació i prevenció dels trastorns alimentaris. Esther, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda aquí al 360, gràcies per ser aquí a vosaltres. Un dia com avui. Dèiem una dada just al principi del programa, parlàvem que després de la pandèmia el número de persones amb trastorns de conducta alimentària ha augmentat fins un 20%. Sí. Com és que la pandèmia ha afectat, ha impactat tant en aquest aspecte de la salut? Hi ha motius i sobretot es veu molt amb adolescents, no? Cada vegada l'edat és menor i els motius són que la pandèmia, clar, és que hem estat tancats a casa a nivell social, sobretot la gent més jove no ha tingut l'opció de sortir amb els amics. Per tant, clar, quan un està a casa i no té massa allà on mirar, moltes vegades es mira a si mateix, no? I es troba amb segons quines coses que potser no li agrada mirar, no? Es troba sentint coses que potser no li agrada sentir. I llavors el menjar, moltes vegades, o les xarxes socials, no? o l'esport, són refugis on un es pot endinsar per no posar-se en contacte amb emocions negatives que, evidentment, no són agradables, no? Llavors la pandèmia jo crec que ha afavorit que els trastorns alimentaris esdevinguessin, però no és que la pandèmia hagi determinat un TCA, un trastorn alimentari, sinó que la pandèmia ha afavorit que sorgís alguna que potser hagués sortit més endavant, no? I té a veure amb això, amb que, clar, no s'ha pogut sortir, no hem pogut estar amb amics, no ens hem pogut abraçar, no ens hem pogut fer petó, no ens hem pogut parlar de tu a tu. No hem pogut transmetre també les nostres inquietuds, no? Perquè de vegades una pantalla no és el mateix, no? I clar, llavors fa que un s'ho passi malament i de vegades busca refugis o utilitza unes conductes desadaptatives que poden acabar fent un TCA, no? Com és el cas. Que alguns dels TCAs més comuns són l'anorèxia, per exemple, la bulímia, el trastorn per afartament, d'alguna manera. En què es diferencien aquests trastorns? L'anorèxia, l'afartament, la bulímia? Al final, les tres patologies són el mateix, únic que la manera d'expressar-se són diferents. L'anorèxia nerviosa cursa amb conductes més restrictives, amb una necessitat de baixada de pes important, amb tot allò que implica les dietes, l'esport, i es veuen oscil·lacions de pes, sobretot de ballada de pes important. També l'estat d'ànim canvia, hi ha un tancament important, molt aïllament. O sigui, no és només físic. No. Estàs dient, va molt més enllà, aquest trastorn de la conducta alimentària. Molt més enllà. De fet, quan parlem de bulímia, d'anorèxia o trastorn per afartament, estem parlant de simptomatologia. Darrere de tot això hi ha moltíssima història que hem d'esbrinar per poder-la tractar. Llavors, la bulímia, per exemple, és utilitzar el menjar com un amortidor emocional. Si menjo, em calmo, perquè no ho sé fer d'una altra manera. Llavors, cursa amb conductes que compensen aquesta sobreingesta, perquè també hi ha por a engreixar i la imatge és algo molt important, no només amb les persones que pateixen un trastorn alimentari, sinó per tots, i cada vegada més. I el trastorn per afartament, al final, és com una bulímia però sense conductes compensatòries. Són les persones, són els menjadors compulsius, que també es diu que són persones que mengen com una forma de calmar-se, però també amb una passivitat que fa que s'aïllin per complet del món i que utilitzen el menjar com una forma de poder sobreviure. I a darrere de tot això hi ha moltes situacions. Llavors, una simptomatologia és molt difícil d'encasellar en una TCA d'alguna manera, perquè, clar, estem dient, no és només el fet del menjar o el que implica el menjar, sinó tot el que hi ha a darrere. Però hi ha alguna manera de detectar, de dir, ostres, aquí passa alguna cosa? Sí. I parlant d'això, quan a simptomatologia, conductes amb el menjar, sí. Quan veiem que hi ha una dieta sense cap explicació, que algú vol començar a baixar de pes i no hauria, perquè el seu pes és correcte i no hi ha un problema o no està indicat per un metge, o
doncs no sé, quan algú comença a fer esport d'una forma desmesurada, que dius, no és normal que dediqui tant de temps per fer esport i menys temps, igual per quedar amb els amics, ara que ja podem fer alguna cosa, no? A veure com dura, però sí, a veure com dura. Però, no ho sé, o sigui, també podem saber-ho, doncs, quan hi ha nanos a l'escola, per exemple, que només estudien, que no surten a l'hora del pati, cada cop i volta a l'esmorzar no sabem què passa, que com és possible que en teoria menja bé i baixa de pes, o veiem que a les escombraries de les escoles hi ha entrepans, no? Què més? Doncs persones que mengen molt ràpid, no? En el cas de potser un quadre més de bulímia, una rapidesa a l'hora de fer els àpats que no és normal, una irritabilitat emocional que dius és estrany, no? Uns pics de pujada i baixada en l'estat d'ànim exagerats, no? Llavors, són una sèrie de conductes, quan la regla amb les nenes, amb les noies, hi ha una menorrea, la regla desapareix. Hi ha moltes senyals que ens poden dir ojo, que aquí potser passa alguna cosa, o una atenció desmesurada a les xarxes socials, si aquesta està més prima o no està més prima, o trigo 3 hores a l'hora de posar-me, de vestir-me perquè he de sortir. Són aquelles conductes que surten de lo normal, entenent lo normal, no sé com dir-t'ho, si a l'adolescència, per exemple, el normal és estar una hora davant del mirall abans de sortir, no? Llavors és bo veure alguna cosa que és exagerat, no? Però no només això, sinó també altres coses, no? Nanos o noies o nois que dediquen, que es frustren moltíssim quan les notes no són allò que esperaven, persones que tenen les expectatives tremendament elevades, no? Aquí també és una senyal d'alerta. Sí. Que pot derivar en un trastorn de conducta alimentària. O en un trastorn mental. I quan percebem aquests símptomes, a qui hem d'anar o com ho hem de fer per demanar ajuda? Un mateix suposo que és molt difícil de veure quan estàs aquí, però si veiem d'un company, d'un familiar, d'una parella, a on ens hem d'adreçar? És important adreçar-se a algú que en sàpiga, a un centre especialitzat. També hi ha l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia de CAP a Barcelona, que treballen fantàsticament bé i que poden orientar els familiars a l'hora de primer detectar el cas, veure si és així i a partir d'aquí orientar-los a diferents serveis especialitzats. És important que sigui un servei especialitzat. Això, els TACs acostumen a... Quin és el patró de la gent que pot caure en un trastorn, que es pot veure afectat per un trastorn? Abans parlàvem de la gent jove, però és sobretot gent jove, toca tot arreu, més dones com homes pel tema de la pressió social, la pressió estètica. Quin és el marc, la radiografia que es fa dels afectats? L'edat d'inici és l'adolescència, inclús ara cada vegada ens trobem amb casos de nens o nenes, 11, 12 anys, cada vegada sí, ve abans, no? Llavors... O sigui, aquests trastorns es poden donar per aquesta sobrepressió, tot això es pot donar a partir de 10 o 11, 12? Per molts aspectes, no només la pressió, sinó també situacions a la família que hagin estat dramàtiques o traumàtiques. Vull dir, al final els trastorns alimentaris i que te'ls trobes a totes les edats, el que passa que moltes vegades et ve algú, jo tinc pacients que han vingut amb 30 anys i el trastorn alimentari ve des dels 15, no? El que passa que aquesta persona, doncs, pel que sigui, s'ha adonat el moment que ha dit vaig a demanar ajuda, no? O la família ha dit necessita ajuda perquè físicament hi ha alguna cosa que és notori que passa alguna cosa, però igual fa molts anys que això hi és, però més o menys un es va manegant amb el TCA, no? Però els trastorns alimentaris al final és una manera d'explicar una història. Jo sempre ho explico així a les famílies quan venen la primera vegada, els dic que és una manera d'explicar alguna cosa que no se sap fer d'una altra manera que no sigui a través del menjar. I per fer-ho bé, el que hem de fer és veure quina és aquesta història que ens està explicant per poder adreçar l'atenció a allò, no al menjar, sinó a aquesta història i mirar de poder reconduir situacions que ara estan una mica mal conduïdes o elaborar dols o una sèrie de situacions que es poden viure de forma traumàtica s'han d'elaborar, i a la vida del pacient quan arriba, situacions de fa molt de temps, inclús de la infantesa, poder-ho reconduir a la vida adulta d'una altra manera.
Per tant, escoltant-la em dóna la sensació que el TAC, el trastorn de conducta, el TCA, perdó, el trastorn de conducta alimentària, és més el símptoma d'alguna cosa que no pas una altra cosa és el símptoma del TCA. Correcte. O sigui, quan hi ha un TCA és que hi ha alguna cosa més. Hi ha alguna cosa al darrere que fa que una persona parli a través d'un plat o del cos o de l'esport. I què poden fer les famílies per prevenir el TCA? Perquè si en aquest cas ens estàs dient cada vegada comença abans, no? Per tant, vol dir que hi ha alguna cosa que encara és més, va més endarrere. Què es pot fer? Què poden fer les famílies aquí? Una de les coses que és molt important i que nosaltres treballem molt amb les famílies és la comunicació a casa. Que es parli del No d'això, sinó de tot. De tot, entenc, no? i tant. I tant els pares com els fills, no? De poder parlar, doncs, com ha anat el dia. Això no vol dir que els pares parlin amb els fills de tot. Evidentment que no, ni els fills amb els pares de tot, però posar nom a les emocions és una cosa molt important. No? Poder parlar de la por, de la tristesa, no? De quan una situació no li surt com li agradaria, de la frustració que això implica, no? La por al rebuig, per exemple, totes aquelles situacions que ens generen malestar, els nervis davant d'un examen, o amb el pare, no? Davant d'una posició, jo què sé, a la feina, no? Són coses que si els fills veuen que els pares posen paraules a les emocions i no les actuen fent una altra cosa, no? Com per exemple el mòbil, doncs clar, això facilita molt, a nosaltres ens facilita molt la feina i és una cosa que treballem molt amb els pares, perquè amb els trastorns alimentaris s'ha de treballar amb tot l'entorn del pacient, no només amb ell, no? Perquè intervenen molts factors, llavors... Que Context és el centre de psicoteràpia especialitzada en trastorns de la conducta alimentària on treballes. Des de Context, ara deia, s'ha de tractar de moltes maneres per posar-nos un exemple. Quines són les ajudes o quines són les propostes que es poden posar sobre la taula abans d'ensenyar? Anar a algun lloc professional, on hi ha gent professional. Aquí n'hi hauria un, no per parlar concretament, però què és les ajudes que es poden trobar les famílies o les persones que arriben a Context o a algun altre lloc? Bueno, les ajudes et refereixes a com es treballa? Doncs es treballa, nosaltres i la majoria de serveis que treballen amb trastorns alimentaris treballem molt amb dinàmiques grupals, amb teràpia de grup, treballem molt la teràpia individual, treballem molt a nivell familiar. Nosaltres treballem molt amb els amics del pacient perquè jo soc molt partidària de que de vegades els amics, la majoria de vegades, sobretot amb els adolescents, tenen un paper molt important perquè un jove de 20 anys el normal és que estigui més fora de casa que dins, no? I per tant els amics li poden donar un cop de mà i fins i tot ells començar a plantejar-se coses que fins ara no s'havien plantejat i gràcies a aquesta persona se n'adonen de, ostres, doncs jo això no m'ho havia pensat mai i jo ho faig de la mateixa manera, igual estaria bé fer alguns canvis, no? Treballem també a nivell nutricional, ensenyem uns hàbits alimentaris no només saludables, sinó ensenyem el que és menjar el que a un li ve de gust i també des d'allò que a un li convé, no? Perquè no es tracta de menjar el que vull i ja està, sinó també tenir en compte què és allò que em convé o què és allò que no, llavors posar-se límits o donar-se permisos amb el menjar, llavors intentem que el menjar sigui algo de plaer i algo amb el que un pot estar una estona... No un escut. Això mateix. No un escut. Exacte, correcte. Doncs Esther del Valle, psicoterapeuta, especialista en trastorns alimentaris, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres un dia com avui i per ajudar-nos a entendre aquests trastorns una mica més. Que vagi molt bé. Igualment, moltes gràcies. Fem una petita parada i tornem de seguida. Fins ara mateix.